Avui coneixem quina tecnologia es fa servir per detectar i mesurar terratrèmols. Parlem amb un expert perquè ens expliqui com trobar feina a través de les xarxes socials. I el Sergi Mas ens revela per què li diuen Sergi Mac. An eye for the unusual and an appetite for new experiences, then you're probably ready for the latest advance in sound. The supersonic sound system. The system consists of three parts. The nexus, where you load the sound. The mainframe, where you control the sound. The speakers, where you hear the sound. Aquest videoclip tan retro recorda l'arribada de l'alta fidelitat i l'estèreo durant els anys 50 i 60. Als guateques i discoteques de l'època, el centre d'atenció era sempre el tocadiscos. I com més botons tenia i més grans eren els altaveus, molt millor. Ha passat el temps, però, i després de tants esforços per millorar la qualitat del so, ara resulta que l'última moda és veure els videoclips sense música. Així de diferent sona el gran èxit de Meghan Trainor si n'eliminem la música. L'aparença del videoclip és la mateixa, però amb aquest so el resultat és menys glamurós i té un punt de ridícul. Clap along if you know. Tampoc s'escapa d'aquesta nova tendència un altre gran hit, el Happy de Pharrell Williams. You realize sometimes how funny music videos are. Because if you hear the music, you're like, oh, cool, people dancing on the street. You accept everything. Yeah, you think everybody will dance on the street, but when you strip out the music, like it will be on set, then you suddenly realize how crazy it is that all these people... Yeah, it's really awkward to see all these people dancing in the streets or doing other fun stuff, yeah? Són l'Eric i l'Elin, els responsables del canal de YouTube House of Halo, que s'ha convertit en un dels impulsors dels vídeos sense música. Tenen un estudi de so i per promocionar la seva web fa un any que van començar a fer vídeos així. The process of making a video like this is we remove all the sounds from, for say, a music video, and then we recreate everything. So we record the vocals. If there are female vocals, I will sing them. If there are male vocals, Eric will do them. And we do the footsteps. We record the footsteps and the cloth movement and everything you see. We try to translate that into sound. Tot ho fan ells dos sols, i s'han proposat gravar els sons i les veus en només dos dies per poder penjar un vídeo nou cada setmana. Després de l'èxit que han tingut les seves versions a internet, han començat a recrear les caretes de les seves sèries preferides. Lights! Camera! Rolling! Action! Sense música, tot fa una altra pinta, fins i tot l'impactant MA. També han volgut saber com sonaria de veritat una de les escenes més mítiques de John Travolta al musical Gris. The Gris video we did, there's like a lot of dancing and steps on the car, and of course we cannot go into the street, step on a car, record it, because we will get in trouble. So what we did is we brought a refrigerator in here. And this sounded a bit like a car, so we tried and danced on a refrigerator and shook it and stuff, and then we thought, yeah, well, this can be a car. Sounds like a car. Sounds like a car. Let's do it. Yeah. We really respect the original creators of the music video or the material that we use in our videos. So it's just to add up to their work and yeah. Yeah, it's not to make fun of them. Of course, it's meant as a parody, so it can be a little funny, but yeah, it's not... Never in a negative no, way. No, never in a negative no. way. No. Del més antic al més nou, tot pot passar pel sedàs d'aquesta nova moda viral. House of Halo no és l'únic. Hi ha diversos usuaris que es dediquen a fer vídeos sense música. El que està clar és que tots dominen a la perfecció els efectes de so.
Hola, què tal? Sóc en Sergi Mas, acabo de complir 24 anys i sóc una persona molt optimista, sempre veig l'ampolla mig plena i, a més, sóc un addicte a les noves tecnologies i també a les antigues. M'agrada molt el bolígraf. Quin mòbil tens? Tinc, a data d'avui, un iPhone 5, no sé si el C, el S, bueno, el superior. Però tinc moltes pressions del meu fill adolescent que el vol perquè el papa vol també un iPhone 6 o el 6 Plus. Però em diuen que el 6 Plus és poligonero, em diuen que el 6 Plus és massa gran i que és un mini iPad i que ara sí perquè ens cap a la butxaca, però que a l'estiu quan portem bermudes no ens cabrà. Quin és el pitjor accident que has tingut amb el mòbil? No he tingut mai, creuaré els dits, ni se m'ha caigut el vàter, ni l'he perdut, ni me l'han robat. Ara és dir això i demà se'm perdrà, me'l robaran, però mai m'ha passat res. Llibre en paper o electrònic? Sempre, anava a dir tota la vida no, però llibre amb iPad, perquè és que no suporto portar un totxo així al metro o a l'autobús quan ho tens tot a l'iPad. Ets de Mac, PC o Linux? Mac tota la vida. Sergi, Mac. Jo era de Mac a l'any 88, quan tothom em deia això durarà dos anys, això és de pijos, passa't al WordPerfect, això no serveix per res, què és això del ratolí? Sempre Mac. Quina és l'última foto que has fet amb el mòbil? Fotos, carrete, sí. L'última, a la meva gossa, Manolita, que és una cosa que faig sovint. Jo dono pràcticament cada dia, un bona nit als meus followers a Twitter amb una foto de Manolita, la meva gossa, Cocker, que ja té 12 anys, dormint. Com te'n surts de l'espam telefònic? Des de fa dos anys tinc un truc extraordinari que és... Perdone, soy el hermano de Sergi. Sergi murió ayer. Hagan el favor de no llamar más. Se lo pido, por favor. Funciona sempre. Què és el que més t'agrada de la tecnologia? Jo recordo que fa no gaire anava passejant per Madrid i vaig fer un tuit dient Paseito por Madrid, ole. I un amic de Barcelona que estava allà a Madrid, Sergi, què estàs fent? Es va comunicar, vam fer un privat, ens van trucar, vam anar a sopar, ens vam agrupar 8 persones i vam acabar a les tantes de la matinada. Ostres, i recordo que una de les millors nits meves de riure, de passar-ho bé, i tot per un tuit. Et deixem fer una reivindicació tecnològica. Senyors d'Apple, senyors de Mac, senyores, jo els demano, sisplau, sé que és un impossible, que el proper iPhone surti amb ràdio FM. Per què no li poses un xip al proper iPhone i tenim FM i podem escoltar totes les emissores, que ho fan molt bé, home. Us imagineu un bloc de notes capaç d'enviar al núvol tot el que escriviu i que es pugui reutilitzar? Aquesta és la idea que hi ha al darrere de Rocketbook, un bloc i una app que us faran més fàcil fusionar la vostra creativitat analògica amb la vida digital. Cada pàgina té unes icones que podem guixar i que l'aplicació ens deixa assignar diferents serveis online com el correu, Dropbox o Evernote. Després, l'app realitza una escanejada ultraràpida i envia les imatges capturades al lloc que hem escollit. I un cop ple, si utilitzem rotuladors especials de tinta termosensible que desapareix amb la calor, només caldrà posar el Rocketbook al microones per fer-la desaparèixer. Aquests dos creatius publicitaris estaven farts que ningú els contractés, però van tenir una idea brillant. Es van colar a les agències de publicitat més importants de Nova York i van col·locar els seus currículums als lavabos fent-los passar per una revista. D'aquesta manera s'asseguraven que, com a mínim, durant els 5 minutets de la descàrrega, el possible contractador es podia concentrar en el seu currículum. Les xarxes socials també són una eina molt potent per donar publicitat a les nostres habilitats laborals. Hem parlat amb un expert perquè ens doni alguns trucs i recomanacions per buscar feina. Tothom hauria de saber que permanentment és candidat a alguna feina i pot haver-hi qualsevol seleccionador que el vegi i es fixi en ell, amb els llocs socials on pugui tenir presència i amb els continguts que està publicant. El que aconsellaria qualsevol persona, estigui buscant feina o no l'estigui buscant, és que no pugi continguts que se'n pugui arrepentir. En el cas d'estar buscant feina, és claríssim que millor no publicar fotografies, continguts, escrits, audiovisuals, vídeos, que ens puguin comprometre davant la persona que ens hauria de voler contractar. El primer que ens ve al cap és LinkedIn, que és l'espai rei de referència en quant a la búsqueda de treball.
Jo no oblidaria tampoc Twitter en quant al contingut. És un espai social obert, obert a qualsevol persona. També els seleccionadors repassen els timelines a veure què estan publicant persones que els poden interessar i que potser han localitzat des de LinkedIn, i llavors van al seu Twitter a mirar realment el que publiquen el dia a dia. I el que dona moltíssim valor és tenir un espai com pot ser un blog personal on poder explicar les teves àrees d'interès i el que realment pots ser especialista. Per aquelles persones que potser no estiguin molt familiaritzades tant amb les tecnologies d'accés a les xarxes socials com a les pròpies xarxes socials, és important que primer observin molt què fan els demés, potser amics seus que sí que hi són, que publiquin contingut seu natiu, que es preparin, que publiquin i que es relacionin amb altres usuaris que vagin trobant i que creïn relacions també dintre aquests espais socials, que precisament és el seu objectiu, crear relacions, buscar persones que et puguin generar oportunitats laborals i a la llarga o a la curta segur que els hi arriben. Instagram. But what is Instagram? Instagram is a new digitalization service for all your awesome pictures. Picture albums are out, old-fashioned, but with Instagram, you store and share your pictures on a single diskette or cassette. Simply fill in the form and put it with your picture roll in an envelope and drop it in the box. But now comes the fun part. It will also ask you to select effects, like sepia, monochrome, ocean, or blurry. Isn't that awesome? In a couple of weeks, you'll receive your pictures in your own mailbox. You can view them instantly on your computer screen because Instagram pictures come with free viewing software. But there's more. You can add titles, captions, and copy the diskettes or cassettes on your computer and share the pictures with all your friends. So make pictures of your dinner. Or be creative. Make a picture of your cat. No n'hi ha dubte. Aquesta corbata delata a Lluís encara que els píxels li juguin en contra. Però tot s'ha de dir, en aquesta foto no ha quedat gaire favorit. He's just kind of like he's wringing his hands. He's like it looks like he's not very sure of himself at the moment. Yeah, that's great. I'm on TV. Yeah. És la Selka Ojakangas, una experta en això d'imitar cares. Ho fa des de ben petita, però fa uns mesos ha revolucionat la xarxa gràcies a les seves ganyotes. Sobretot en les que imita a personatges famosos. El seu preferit és en Jim Carrey, i no ens estranya perquè té un catàleg d'expressions inesgotable. Like, there's this one of him where he's just going like, oh, that's very nice. And then he has another one where he's just like, he's kind of doing the bird thing. Well, he does a lot of stretchy faces, like... Casualitat o no, en Jim Carrey també va fer les seves primeres passes en el món de la faràndula emulant famosos, i no li ha anat gens malament. Més enllà d'imitar en Jim Carrey, la Selka també té una devoció especial per això d'imitar animals. Ens ha dit que el seu gos és la seva inspiració, però el que realment l'apassiona són els ocells. Is a lot of people they take pictures of themselves and they're all super concerned about how they look, and I was like, well, you know, I'll just show people they don't have to worry about that. I mean, like, that's one thing women have issues with is their self-image, and I was like, well, I'm just gonna goof off. So that's what I did. Aixecar una torre així no és cap joc. De fet, que caigui una jenga com aquesta, amb peces de gairebé 300 quilos, és com si caigués a terra, a plom, un elefant africà, el mamífer terrestre més gran del planeta. Això sí, res comparable amb el poder dels terratrèmols, que són capaços de tombar com qui no vol la cosa edificis sencers. Per això és tan important que els enginyers treballin per aixecar estructures prou resistents i que la sismologia continuï evolucionant. Ginger, thank you. Coming up, more problems for a troubled earthquake. Yep, we're having an earthquake. Els terratrèmols són un fenomen que no avisa. Ni l'evolució tecnològica ha sigut capaç de fer-ne una predicció acurada. El màxim que s'ha aconseguit és avisar la població uns segons abans del tremolor.
poc temps, però clau per mitigar danys. Aquestes alarmes dels governs sonen a les escoles, al carrer, en edificis públics i també al mòbil. Hi ha moltes aplicacions que t'avisen abans del sisme, registren el tremolor, permeten demanar ajuda o contactar ràpidament amb els familiars. L'Andrés Meira, un arquitecte britànic que viu a Mèxic, ha creat aquest receptor domèstic perquè vol que l'alarma arribi a temps a totes les cases. En los últimos meses ha habido muchos temblores y cada vez que tiembla, así quedan las paredes de mi casa. Entonces bajé una aplicación para smartphone, pero a veces no sonaba, o no tenía señal, o me quedaba sin pila. Por eso, reuní un grupo de expertos y creamos Grio, que nos alerta de un temblor hasta con 80 segundos de anticipación. No como los apps. També s'ha notat una evolució important en els materials de construcció. Aquesta és una de les simulacions més grans que s'han fet a escala real. L'estructura de l'edifici és capaç d'aguantar diferents nivells de tremolor. Aquests sismes, per sort, estan ben lluny dels que registren els sismògrafs de Catalunya, una tecnologia que, per cert, ha canviat bastant. A principi del segle XX feia falta tota aquesta estructura mecanitzada. El que captava el moviment eren aquests pesos suspesos en l'aire per un fil. El senyal quedava registrat aquí i perquè aquest tambor giri calia donar-hi corda. A partir dels anys 80 els sensors ja són electromagnètics i transmeten la senyal a un tambor de paper i tinta. I aquesta ja és la pinta que fan els sismògrafs actuals. Així són els que hi ha a la vintena d'estacions sismogràfiques de Catalunya. El seu registre és totalment digital i s'envia per satèl·lit a la muntanya de Montjuïc, on hi ha l'Institut Geològic i Cartogràfic de Catalunya. Aquí, cada segon reben 100 mostres de cada estació, és a dir, més de 2.000 informacions noves per segon. El tractament digital els permet estudiar amb molta més precisió els moviments de la Terra. Només fa 10-15 anys tardàvem molta estona a saber on s'havia produït el terratrèmol. Ara, amb els medis actuals, doncs ja fins i tot automàticament la senyal del terratrèmol és detectada, s'associen a les diferents estacions, es localitza el terratrèmol ràpidament i podem donar una estimació de quins danys s'han pogut produir per protecció civil poder actuar amb la major rapidesa. El màxim que s'ha registrat al món és un terratrèmol de magnitud 9. No queda gaire lluny d'aquest, de 8,2, que va passar ara fa un any a Xile. Si us pica la curiositat de poder veure registres així, tots estan disponibles al web de l'Institut, fins i tot els senyals en directe. Entre els més consultats hi ha aquests. Són de l'octubre del 2013, de l'estació de Mas de Barberans, la més pròxima a la plataforma de gas Castor. Trucar des de la càmera de fotos, que no és el mateix que fer fotos des del telèfon, que això ja hi estem acostumats. La Lumix EM1 és la suma d'una càmera compacta d'alta volada i d'un smartphone Android de gamma mitjana. Però sembla que el telèfon és el de menys en aquest dispositiu. La seva càmera ens permet fer fotos i vídeos en 4K, és a dir, 4 vegades l'alta definició. Això vol dir que si agaféssim un quart del vídeo que hem gravat i el passéssim a pantalla completa, el seguiríem veient en HD. La Lumix també ens permet extreure qualsevol fotograma dels nostres vídeos i convertir-lo en una foto de 8 megapíxels. És a dir, que la podem imprimir en DIN A4 i seguirà tenint molt bona definició. Més enllà d'això, a la pràctica aquest format ens és poc útil, ja que encara no hi ha gaires dispositius que reprodueixin en 4K.
Si el que volen fer és una foto d'un moment molt concret, per exemple, quan un gos està saltant, la càmera també ens ho posa fàcil. Té una aplicació que captura un segon i mig abans i un segon i mig després de que nosaltres haguem apretat el botó. I així podrem seleccionar d'entre les 45 fotos que ha tirat la que més ens convenç. I com que és Android, podrem compartir-les a l'instant. La CMU s'assembla a telèfons com el Nokia Lumia 1020 o el Samsung Galaxy K, que també incorporen càmeres molt potents. Però una altra de les característiques que la diferencien dels seus competidors més directes és l'anella de control que té al voltant de l'objectiu, que permet ajustar valors com la velocitat d'obturació o l'obertura del diafragma. Tot sembla indicar que aquest dispositiu té els ingredients necessaris per convertir-se en un dels telèfons fotogràfics més potents del mercat. Però caldrà veure si aquest format híbrid i, sobretot, el seu preu, gairebé 900 euros, convencen els amants de la fotografia. Perdoneu, m'enxampeu aquí, netejant la moto ara que tenia una estoneta entre vídeo i vídeo, i és que entre una cosa i l'altra mai no trobo el moment de deixar-la una mica digna i presentable. Així que estic pensant que seria perfecte que algú s'inventés un sistema perquè la moto es netegi sola. Més o menys, això és el que ens proposen els creadors d'aquesta aplicació. Es diu WashMe, i tot i que no fa miracles, ens ajuda a tenir el nostre vehicle relluent. Amb aquesta aplicació podem demanar que ens vinguin a netejar la moto on la tenim aparcada. En más o menos 30 minutos llega un lavador profesional, te encuentra tu moto y lo limpia usando productos ecológicos. Tú puedes pasar tiempo trabajando, lavando en la casa, haciendo shopping, sin preocuparse de su moto. El servei fa tot just un parell de mesos que funciona i volen veure si té sortida a Barcelona. Hi han posat molta confiança, ja que creuen que és una idea molt pràctica que encara no està explotada. Cuando yo llegué a Barcelona, compré una moto y busqué una manera fácil para limpiarla. Y solo pude encontrar servicios de limpieza que me costaba 2 horas de mi tiempo. Y de esta frustración nació el día para el servicio de WashMe. Mentre netegen la moto, nosaltres ho aprofitem per visitar la Maeva. Cada 15 dies la Sílvia ve a fer-li les feines del pis. L'ha trobat gràcies a Get Your Hero, una plataforma barcelonina que ens permet contractar serveis de neteja de la llar. Nos dices lo que necesitas, que sea un servicio habitual, por ejemplo, un servicio de solo una vez, que necesitas servicios adicionales, por ejemplo, planchar o limpieza de cristales, y nos dices dónde vives. La primera vez te enviamos una persona y si te quedas contento, la puedes contratar de forma regular. Invertimos mucho tiempo en la selección del personal. A veces voy a mi país, a Francia. Entonces, si no estoy aquí, puedo cancelar el servicio. Entonces, eso es bien porque hay como flexibilidad. Puedo cambiar el día también. L'han creat 3 emprenedors alemanys instal·lats a Barcelona i funciona des del setembre passat. És una empresa molt jove, però el servei ja està actiu a diverses ciutats europees. Durant aquesta estona, els de WashMe ens han deixat la moto impecable. Hem rebut un missatge just quan han acabat el servei i el pagament l'hem fet amb la targeta de crèdit a través de l'aplicació. El Servei Català de Trànsit ha presentat l'aplicació Conduint, que vol evitar les distraccions causades per l'ús del mòbil dins el cotxe. Un cop pugem al vehicle, activem l'app i aquesta silenciarà els avisos i les trucades rebudes i enviarà una resposta automàtica per SMS a aquells que volen posar-se en contacte amb nosaltres. A l'arribar al nostre destí, podrem consultar el llistat de les trucades i missatges rebuts. Vosaltres mateixos podreu ser els encarregats de seleccionar la programació de concerts a la Sala Apolo de Barcelona gràcies a la plataforma Concert i al portal Apolo 113. Els usuaris inscrits hi podran proposar els seus grups preferits i aquests entraran en una llista que podran votar tots els participants. Els organitzadors faran una oferta als grups més votats per poder-los portar a la sala.
Ja es poden recórrer de manera virtual a Google Street View un total de 21 rutes de senderisme pels paratges naturals més importants de Catalunya. Aquesta motxilla de Google, amb tot el que és necessari per capturar les imatges, va començar a passejar-se per casa nostra el maig del 2014 i ara ens porta digitalment pel Delta de l'Ebre o les Illes Medes com si anéssim a peu o fins i tot en barca. El Devin Supertramp és un vell conegut del programa. Els seus vídeos són un èxit a internet i a nosaltres ens encanta que ens sorprengui cada vegada amb les seves idees extremes. Però, com amb moltes coses, hi ha una mica de trampa, perquè, com és natural, ens ensenya només els vídeos amb final feliç. Ara, però, en Devin s'ha animat i n'ha penjat un amb les millors preses falses, perquè veieu si n'és de difícil ser un superheroi dels vídeos virals. Així us diem adeu fins la setmana que ve. Feu bondat i no prengueu mal. Woo! Mr. Captain!